Biografies de grans éssers encarnats. Allan Kardec. En plena collita dels resultats de l'època de l'enciclopèdia, fruit del matrimoni format Jean-Baptiste Antoine Ribail i Jeanne-Louise Duhamel, el 3 d'octubre de 1804, a la ciutat de Lió, neix Hippolyte Léon Denis Ribail, el que uns anys més tard va ser conegut pel nom d'Allan Kardec. Des del seu naixement es va veure embolcallat per l'elevada cultura que estava assentada a la llar familiar del Ribail. Els seus primers estudis els cursà a Lió, completant-los més tard a la ciutat suïssa d'Yverdon, com a deixeble del prestigiós pedagog Johann Henry Pestalozzi, conegut per ser un dels més respectats centres d'ensenyament de tota Europa, revelant-se com un deixeble brillant en ciències i lletres. El 1824, Ribail, una vegada traslladat a París, es dedicà a l'ensenyament, fundant en primer lloc una institució sobre el model del centre Pestalozzi i més tard de forma independent, veient-se obligat a causa de problemes familiars que el van arruïnar a tancar l'institut. Obligat a deixar la docència, es va desenvolupar durant el dia com a tenedor de llibres i com a comptable de 3 cases de comerç, a més d'ocupar-se en la traducció d'obres angleses i alemanyes, treball que podia realitzar donat a conèixer els idiomes alemany, anglès, italià, espanyol i neerlandès, a més de la seva llengua natal, el francès, prosseguint la seva jornada durant la nit escrivint obres de gramàtica, aritmètica i volums pels alts estudis pedagògics. Membre de diverses agrupacions d'intel·lectuals, entre elles la Reial Acadèmia d'Arres, va ser premiat al concurs del 1831 per la tesi que va presentar sota el títol «Quin és el sistema d'estudi més en harmonia amb les necessitats de l'època?». Aquest mateix any va començar a circular la seva gramàtica francesa clàssica, obra didàctica en què Ribail mostra posseir sòlids coneixements de les llengües llatina, grega, gàl·lica i les neoromàntiques. Dins del món que freqüentava de les lletres i l'ensenyament a París, Denis Ribail va conèixer a la senyoreta Amèlia Graviel Baudet, professora de lletres i belles arts, artista i poetessa, la qual era 9 anys més gran que ell, amb qui va contraure matrimoni el 6 de febrer de 1832. Des de 1835 fins a 1840 va organitzar a casa seva, al carrer de Sèvres, cursos gratuïts de química, física, astronomia i anatomia comparada, els quals van ser molt concorreguts. Va ser 1854 quan el seu amic Fautier li parlà del fenomen de les taules giratòries, comentant-li: «Heus aquí una cosa extraordinària. No només es fa girar la taula magnetitzant-la, sinó que se li fa parlar, s'interroga i ella contesta». El que contestà Hipòlit: «Jo hi creuré quan ho vegi. I se m'hagi provat que una taula té cervell per pensar, nervis per sentir i que es pot convertir en sonàmbula. Fins llavors, permeteu-me, amic meu, que no hi vegi més que un conte de nens». Carlotti, un altre vell amic, un any més tard, li torna a relatar fenòmens i a suggerir-li el fet que poguessin estar provocats per esperits, lliurant-li 50 quaderns que contenien relats d'experiències i comunicacions diverses, demanant-li que les analitzés i que ordenés el contingut. Aquest fet
desperta la seva curiositat irresistible d'estudiós i investigador, sent aquest mateix any, concretament el mes de maig de 1855, quan decideix acompanyar a Fautier a casa de Madame Rouget, una coneguda sensitiva, on conversa amb diverses persones que el van redundar en la idea abans suggerida per Carlotti, causant-li una font d'empremta. Sent convidat, allà mateix, a assistir a una sessió d'experiències sobre les quals es va pronunciar així. Per primera vegada puc donar testimoni del fenomen de les taules giratòries. He vist com saltaven i corrien, en condicions tals que el dubte no era possible. Allà també va poder observar alguns assajos imperfectes d'escriptura mediúmica. L'escepticisme que encara professava no li va fer desaprofitar l'ocasió que se li brindava a través de l'amistat amb la família Baudin, acudint a les reunions que era convidat, sent en aquestes quan va fer els seus primers estudis sobre les manifestacions extrasensorials que allà ocorrien, fonamentant-se més sobre les observacions que en els fets, aplicant-li a aquesta nova ciència el procediment que havia utilitzat des dels 25 anys, observar, comparar, deduir i treure conclusions lògiques dels fets. I si era el cas, una vegada resoltes totes les qüestions, admetre la viabilitat d'una explicació. Mai va fomentar una teoria preconcebuda. Sobre el perquè d'aquesta manera de procedir va contestar: de seguida vaig comprendre la gravetat de la investigació que emprenia, entreveient en aquests fenòmens la clau del fort i convertir problema del passat i del futur de la humanitat, la solució i la resposta a totes les meves cerques. Es tractava d'una revolució completa de les idees i de les creences. Per tant, havia d'actuar amb circumspecció i no a la lleugera, ser positivista i deixar els ideals de banda per evitar afirmacions il·lusòries. Una nit, en una de les sessions a casa de Baudin, rep una comunicació del seu esperit protector, anomenat Esperit de la Veritat, el qual li fa saber la important tasca per la que ha estat destinat, revelant-li al mateix temps que en una anterior encarnació com a druida a la Gàl·lia era conegut amb el nom d'Allan Kardec. Poc va trigar a rebre a través de diferents mèdiums, Japet, Crozet, Tifox, Alain i les germanes Baudin, per llançar-se a treballar diversificant els intermediaris de les seves comunicacions amb els esperits per millor contrastar la veritat. El 18 d'abril de 1857 va aparèixer el llibre dels esperits, on es recull tota la matèria obtinguda a través de les comunicacions, degudament repassades i corregides pel seu esperit protector, considerant-se en aquest moment el naixement de l'espiritisme llatí i amb ell la fundació de la Revue Spirit. I més tard, en el 1858, es constituí la Societat d'Estudis Espiritistes de París, que ell va presidir fins a la seva mort. En aquesta obra, el Llibre dels Esperits, va ser la primera vegada en què l'autor va substituir el seu nom real pel d'Allan Kardec. La primera edició del llibre es va esgotar en pocs dies, arribant a la 16a edició en vida de l'autor. Aquesta obra segueix servint com a base de la doctrina espiritista. No va trigar, donat a l'excés de treball físic
i intel·lectual que es trenqués la seva salut, arribant al punt que els esperits han de cridar-lo a l'ordre. La mort, que ja havia estat anunciada en nombroses comunicacions, es presenta per Hippolyte Léon Denis Rivail, Allan Kardec, el 31 de març de 1895, quan comptava amb 65 anys, a causa d'una ruptura d'un aneurisma. Allan Kardec deixà importants obres en forma de llibres. Tots ells, a més del llibre de l'esperit, com ja s'ha esmentat, són de gran importància per als seguidors de l'espiritisme, els quals detallem indicant junt amb el nom a l'any de la seva publicació, 1857, el llibre dels esperits, 1859, què és l'espiritisme? En 1861, el llibre dels mèdiums, 1864, l'Evangeli segons l'espiritisme, 1865, el cel i l'infern, 1868, la Gènesis, 1890, obres pòstumes. També se li atribueix a ell el manual pràctic de les manifestacions, el vocabulari espiritista, el viatge espiritista del 1862, la col·lecció d'oracions espiritistes, l'espiritisme en la seva expressió més simple i els caràcters de la revelació espiritista.